Us saludem des del Castell de Mur per inaugurar l'extensa comarca del Pallars Jussà i quina millor manera de controlar tot el seu perímetre que aquest castell militar de l'edat mitjana. Avui descobrirem dues parts geogràficament i climàticament ben diferenciades. La Conca de Tremp, on predomina el clima continental, i la Vall Fosca, de clima de muntanya. Poseu-vos còmodes, que comencem! El Pallars Jussà és una comarca del Pirineu lleidatà estructurada al voltant d'una conca central on es diferencien la Conca de Tremp o d'Açà, la Conca d'Isona o d'Allà i la Conca de la Pobla de Segur o de Dalt. Al nord de la comarca és la part més muntanyosa i accidentada per la Vall Fosca, que dona origen al riu Flamisell i es connecta amb la conca pel Congost d'Erinyà. La Noguera Pallaresa, entrant pel Congost de Collegats, rega i erosiona el centre de la comarca i l'abandona pel Congost de Terradets, que s'obre pas per les muntanyes del Montsec al sud. Estem a Tremp, una de les capitals de comarca més fredes de Catalunya, perquè s'ajunta el fet de tenir un clot ben marcat on s'acumula l'aire fred canalitzat pel coll de Collegats i d'Erinyà. En canvi, l'estiu també dels més calorosos. L'agost del 2021 es van batre rècords de temperatura a molts llocs de la comarca i el cas més flagrant van ser els 43 graus de Sant Romà d'Abella. El buit de vents al fons de la conca facilita que es donin grans extrems de temperatura i també permet la formació de boires a l'hivern. De totes maneres, la part més freda de la comarca és, sens dubte, la Vall Fosca i la zona d'alta muntanya, on els estius són frescos i els hiverns francament crus. Aquesta riquesa i varietat climàtica genera nombrosos microclimes. Un dels més especials és el dels estanys del Saboró. Ens ho explica per videotrucada el geògraf Alberto Guijarro. Hola, Alberto. Aquesta zona del Pirineu, coneguda com la Vall Fosca, té una particularitat. Tal com diu el topònim, és una vall on, sobretot a l'hivern, hi ha molt poques hores de llum. Això afavoreix que les mínimes siguin molt baixes. En aquest cas, a l'estany Gento va haver-hi la mínima mai enregistrada fins fa poc, l'any 1956, i va ser 32 sota zero. L'estany de Saboró, en aquest cas, té una particularitat, i és que és una conca petita, l'estany està molt baix i llavors fa que l'aire fred, quan s'emmagatzema i cau pel pes que té, afavoreix que hi hagi unes mínimes molt fredes. Les baixes temperatures fa que bona part de les precipitacions del novembre a l'abril a la Vall Fosca siguin en forma de neu, tenyint de blanc al nord del Pallars Jussà, tot i que no s'estrany veure nevar a la resta de la comarca. L'embassament de Sant Antoni, que veieu aquí darrere, rep la màxima aportació d'aigua en els mesos de maig i juny, quan coincideix el desgel de les muntanyes amb l'època més humida de la comarca, el de les tempestes de tarda. La força de l'aigua és aprofitada per a la producció d'energia a les nombroses centrals hidroelèctriques d'una comarca molt implicada en complir l'objectiu número 7 de l'Agenda 2030, que té com a objectiu garantir un accés a l'energia neta, segura, sostenible i moderna. La Conca de Tremp, tot i ser un niu de tempestes a la primavera i setembre, viu una ombra pluviomètrica respecte a la zona de la Vall Fosca, on plou de forma més regular i abundant al llarg de l'any. Tot plegat afavoreix una gran varietat de paisatges vegetals, com la Vall Fosca, ben humida i ombrívola, que abasteix abatoses i pinedes de pi roig combinats amb boscos caducifolis, que suposa a una desforestada conca més eixuta en benefici a l'agricultura. Tanmateix, la carrasca i el roure valencià són els pocs supervivents de les terres baixes i al Montsec i Serra de Baumort ja es veuen els primers pins roig. I ens acomiadem del viatge d'avui des de l'entrada al Pallars, des del Coll de Comiols, que ens deixa aquestes magnífiques vistes en primer pla, la Conca d'Allà o d'Isona, en un segon pla una mica més lluny, la Conca de Tremp, i si mirem cap al nord tenim ja les primeres estribacions del Pirineu que en aquest angle ens tapen la Vall Fosca. Fins la propera!